Ara el que farem és una lectura de ritmes de la partitura, una lectura rítmica. Recordeu que hi havia quatre tipus de ritmes en aquesta partitura. El silenci de negre, les dues colgeres que direm titi, la negra que li direm ta i la blanca. Cada vegada que surtin aquestes direm titi, cada vegada que surtin aquestes direm ta, en aquesta direm blanca. I en aquesta no direm res perquè és un silenci. Nens silencis, se fa això. Silenci. Preparats? Comencem jo, d'oi. Ti-ti-ta, ta, ta. Ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti-ta. Ta, ta. Ti-ti-ti-ti-ti-ta. Ti-ti-ti-ti-ti-ta

Bé, espero que hàgiu cantat en jo, heu de cantar en jo. De totes formes, podeu posar aquest vídeo totes les vegades que vulgueu per cantar a ritmes, d'acord? Vale, un besito, adeu!